Què tal, com estan? Benvinguts un dia més a la finestra de la televisió i avui volem obrir la finestra per parlar de la importància de donar sang i és que la setmana que ve Olot acollirà un seguit de jornades per poder-ho fer. Per això avui hem convidat a la finestra a la Montse Soler, que és una de les responsables, la responsable de fet de la comarca de l'Associació de Donants de Sang. Montse, benvinguda. Gràcies per convidar-nos. Montse, d'entrada, per què és tan important jornades com aquestes, no? Que no són només d'un dia, sinó que aquí englobarà tota la setmana que ve? Bueno, primer de tot, dir-vos que és l'única ciutat de tot Espanya que sapiguem que es fa tota una setmana de donació. El que tenim és apropar-nos als donants. La manera ha sigut demanar a l'Ajuntament, escoles, i implicar-los perquè podem acostar-nos a més barris i tenir molts casals oberts i moltes escoles ens afavoreix tenir més donants. Està comprovadíssim, perquè els dies que tenim les escoles, els pares, els avis, els familiars s'acosten a fer les donacions. Llavors, la manera ha sigut aquesta. Som molt insistents sempre dient-ho, però és important donar sang, no anem sobrats. No, al contrari, ens en falten sempre. Però, a més, quan hi ha èpoques d'accidents, èpoques que acabem de passar la Setmana Santa, hi ha hagut accidents, hi ha gent que està malalt i que necessita moltes bosses, llavors aquestes donacions no arribem perquè no tenim prou sang. De moment no hem sigut capaços de crear-la i no ens fa falta. Com anem ara mateix de reserves? Doncs tenim per 6 dies, quan el correcte, el millor per tots, per no haver de patir, seria entre 9, 8, 9 màxim, però no hi arribem mai, ens és molt difícil. Vosaltres sempre agafeu coincidir més o menys per aquestes dates, a primavera, aquesta setmana, per això que deies, perquè venim de la Setmana Santa, però d'altra banda hem d'encarar l'estiu, no? També que hi ha molt de moviment. Sí, llavors ja tenim l'altra següent setmana de donació a Olot, que és la primera d'agost. Vull dir, ja les tenim plantejades de manera que són èpoques de moltes festes. Acabem de passar Setmana Santa, fem la donació grossa, i la de l'agost serà la primera d'agost, i també estarem tot a ple època de vacances. Són setmanes que entenem que es necessita molta sang i fer tota la setmana apropant-nos als donants ens facilita la feina, perquè ja la Garrotxa no ens podem desmereixer, però som molt bons donants. Sí que és veritat que van baixar les quantitats de donacions, però ara hem remuntat com a comarca molt. Això em volia preguntar, segurament la pandèmia sí que va marcar una mica de punt, que la gent llavors li va costar, mica en mica s'ha anat recuperant, s'ha tornat a recuperar la confiança en donar sang? Sí, la veritat és que sí. Nosaltres, mira, diré, la setmana fa 15 dies vam fer la donació a Sant Joan les Fonts i vam batre rècords que no teníem des del 2005. Vull dir, com a comarca estem contentíssims de la feina que s'està fent i com els donants no puc parlar-ne malament perquè sempre tenim bons donants a la Garrotxa, sí. Montse, explica'ns com l'heu organitzada, com anirà estructurada aquesta setmana, perquè hi ha feina a explicar coses, els llocs, sobretot que quedi ben clar. Mira, el primer que farem serà el dia 1 de maig, que tindrem un autobús en el carrer Bolós, a l'alçada del Casal Marià. Llavors allà sí que és un autobús, no és un casal, per tant la gent haurà de tenir més paciència. I és un dia de festa, llavors hi estarem tot el dia, de matins de les 10 del matí a les 2 i de 4 a les 8 de la tarda. Llavors, el casal, el dimarts, serà el casal de Bonavista, que sempre tenim ple, és un casal que sempre té molta acollida, i el primer que tindrem serà el dimecres, serà l'escola, el Cor de Maria. L'any passat vam tenir una molt bona donació de sang a l'escola Cor de Maria, esperem que aquest any l'escola i els alumnes que tindrem ens facin bona informació i bona campanya per poder rebre tota aquesta sang. El casal de les Fonts serà el mateix dimecres, o sigui que és doble. Hi ha dies que tenim doble de donació amb una escola i amb un casal. Aprofitem, ja venim tota la setmana, però és que a més fem doble. Llavors, el dijous tindrem el Pla de Dalt, el Cassers, i l'escola de Sant Roc. L'any passat, la diferència de l'escola de Sant Roc és que l'any passat el vam fer en el casal de Sant Roc. Aquest any ens traslladem a l'escola. Ens han ofert una sala molt grossa, una sala de gimnàs que tenen, i el farem a dintre l'escola de Sant Roc. Llavors, esperem que sigui un canvi important, perquè l'any passat vam fer molta donació i ens va quedar petit el casal. Llavors vam haver de dir-los que la gent marxéssim perquè no teníem la cabuda del casal de Sant Roc, que és petit. L'escola és immensa, per tant, sí. Esperem que les donacions siguin molt més importants.
a Pequín el divendres, juntament amb l'Escola Malagrida, i l'Escola Malagrida sempre tenim una campanya que és divendres i dissabte, divendres a la tarda i tot el dissabte. Estarem acompanyats dels alumnes, per tant, també entenem que serà una bona campanya, un bon repulsiu per agafar més donants. I llavors tenim el bus aquest de la Unió Esportiva Olot, que això dels bus és una cosa molt interessant, sí. Perquè a més ficar-ho en un dia de partit, que hi va tanta gent a l'estadi, sí. També ha de ser bo, no? Exacte, però a més és el de matí, perquè l'última jornada que jugaran a casa es veu que és molt important. I llavors tindrem l'autobús, sí, que sí. Llavors l'autobús estarà a l'encreuament del carrer Estadi, ben bé davant de la porta de l'estadi, de la porta on entren tots els futbolistes i tot l'equip. Sí, per allà, a la porta grossa. Exactament, clar, és important això, arribar als diferents col·lectius. Ara parlarem del que han estat preparant els alumnes d'alguns centres, però és allò que diu que qui no vol donar sang quasi que és perquè no vol, perquè amb tota una setmana d'oportunitats en tindrà. Sí, també és veritat que el fet que la Unió Esportiva s'hi va posar per primera vegada i tingut la demanda d'altres clubs d'esports, no diré esports en concret, però molts esports, que també volen fer aquesta aportació. Llavors, l'any passat vam tenir, el mes de maig, sempre normalment faig escoles i clubs esportius. L'any passat hi havia el Club Natació Olot, que també ho van fer-ho, i el vòlei i el patinatge. Llavors, per la següent campanya hi haurà esports. Anem a fer també una mica de pedagogia, Montse, de qui pot donar sang, quines condicions s'han de complir, què ha de saber la gent abans de decidir-se venir a donar sang. Clar, han de ser majors d'edat. Ens trobem que, i em fa molta gràcia perquè hi venen adults que acaben de complir 18 anys i venen a fer la seva primera donació. Tinc la sort de poder acompanyar-los, que és molt important, perquè és un dia que estan nerviosos, que no saben on van, i poder tenir algú al costat que els acompanyi, ells estan més tranquils i els facilites la feina a les infermeres que fan aquesta tasca. I a mi m'agrada, la veritat és aquesta, a mi m'agrada acompanyar-los la primera vegada. I quan saps que realment els hi ha anat bé i que tornen, encara més contents. Són primeres vegades que majoritàriament tornen. En canvi, hi ha vegades que venen pares d'alumnes que venen a la campanya, que vindran els alumnes, els fills, però llavors no tornen. Per tant, el que necessitem són campanyes que conscienciï la gent i que tornin a fer la donació, tot i que no els hi pertoqui com a escola. Per exemple, els pares del següent any faran l'escola, però els que ja ho havien fet per primera vegada no tornen. És això el que estem inculcant a la gent. Volem treballar molt sobre això. Llavors és això, majors d'edat, sí, físicament... Sí, tornem-hi, exacte. Majors d'edat han de tenir de 18 a 70 anys, han de fer més de 50 quilos, i el que se'ls demana és que no vinguin amb dejú, que vinguin ben menjat, ben dinat, o que hagin ben menjat, i que s'ho agafin amb calma, perquè és tota una setmana, i si no és un dia, serà un altre. Que no vinguin amb presses, perquè hi ha molta gent, i són hores que s'han de... 20 minuts no els hi treu ningú. La veritat és aquesta. És fàcil fidelitzar gent? Tu que sempre t'hi veiem, que sempre vas veient passar la gent... Sí. Com ho vius, això? És fàcil, però no prou, no lo suficient. Jo penso que aquestes primeres vegades que estem treballant haurien de tenir més consciència del que és donar sang. No perquè el fill m'hagi estirat, que sí que és veritat, la campanya serà molt bona, però llavors la següent vegada que vinga a Olot, torna a venir, ja que no has estat malament, perquè la primera vegada, la majoria de vegades, no s'està malament, torna a fer un gest i no necessites cap incentiu més que no sigui la teva consciència de donar sang. Penso que és una bona comunicació. Pel bon funcionament també d'aquestes donacions, no sé si hi ha reserves, si s'ha de tenir quelcom en compte en aquest sentit. No. S'ha deixat, és una de les novetats, s'ha deixat es pot agafar hora, però no et donen una hora concreta, diuen de matí o tarda. Clar, la majoria de les donacions que fem aquesta setmana és de tardes, excepte el bus de l'Olot i excepte el bus del de matí del dilluns. La resta de donacions són totes per la tarda, però no et diu una hora concreta, que és el que s'ha tret, perquè ens trobàvem que llavors uns tenien hores, els altres no, i venien i entraven igual. Llavors, ho vam fer per tenir un major número un control millor per als que han d'extreure. Però
per practicitat potser no era, no era del més útil. No. Altres vegades, quan havíem parlat de dies concrets de donació o de setmanes, havíem vist que sempre mirava de posar èmfasi en algun sector de la societat, no? Suposo que per animar més gent i per agafar més bosses de gent perquè vingui. La darrera vegada van ser els clubs esportius, mm-hmm. i aquesta vegada podríem dir que suposo que ja sempre s'impliquen, però les escoles, els centres educatius ja han tingut un paper important, no? Sí, aquesta vegada la força. Normalment són tres escoles que des de que hem començat a fer aquestes APSs, aquests estudis, han treballat força, els hi agrada, els nens s'emocionen perquè és emocionant veure aquestes coses en directe, i són escoles que treballen molt aquesta formació. Llavors ens implica tenir molta més donació de la que una donació normal a Olot d'un dia cada dia es podria donar. Sí que és veritat que hi ha escoles que repeteixen i que els hi agrada i que... Bueno, que impliquen, tenen una molt bona implicació com a escola. Com hi treballen aquests alumnes? Com són les campanyes? Jo penso que bé, fan una bona campanya, fan uns cartells, els hi deixem, fan uns detalls. Això t'ho explicaran ells segurament millor que jo, eh? Però el fet de que puguin veure escampats per tota la ciutat els seus cartells... els hi és un regressiu bo, que dius, ostres, mira, hem fet una bona campanya. El que no hem fet mai com a per comptar és tots els donants que venen, si venen de part de l'escola o venen de part dels donants. Jo, com a bona implicada que hi estic, dic que no, que hi ha molts donants que haurien de tornar a repetir, d'aquests que venen com a pares, perquè ens trobem amb això. N'hi ha que sí que segueixen i que tornen a venir, i les campanyes vol dir que han funcionat, però necessitem més consciència. De vegades potser no es té prou en compte els més petits, però no. Són claus, no? Estem parlant de que si ells ja fan campanya ara, sí. Una, ells ja se sensibilitzen, però a la vegada també no és el mateix que t'ho digui una no. persona més petita que un adult, no? I a més, la diferència dels petits és que s'impliquen molt més. Et pregunten molt més, estan més encuriosits del que serà allà dintre, perquè, vulguis o no, serà la seva escola, però el centre es transforma i quan ells entren en aquella sala no reconeixen res. I hi ha màquines, hi ha infermeres vestides de blanc, hi ha sang pel mig, llavors aquest tracte és diferent, de tenir-lo la seva sala de la seva escola o tenir tot aquest muntatge allà dintre. Montse, perquè ens entenguem, que això potser no ho preguntem gaire. Un cop s'han fet totes les donacions, cap on va aquesta sang? Entenc que centres hospitalaris de la zona, propers... Primer marxarà, quan acabi de passar tot cada nit al vespre, quan acabem de recollir, se'n van a Barcelona, al banc de sang i teixits. I llavors ells faran la triatge de quina sang es pot donar i quina no. Un cop ha estat correcta la donació i és acceptable, es porten als hospitals que demanen. Com que estem registrats com a banc de sang, tant és, el banc de sang que et demani la sang s'envia. I el que tenen els donants és que reben el missatge quan s'entrega aquesta sang. Avui l'hem entregat al Trueta, avui l'hem entregat a la Vall d'Hebron, avui l'hem entregat a Sant Joan de Déu, i el missatge arriba en el mòbil dels donants. A mi em fa gràcia perquè és una manera de saber que aquesta sang ha sigut útil. La majoria de vegades ho és, però també hem de dir que alguna vegada no és, perquè el donant no ho sap i per algun motiu aquella sang no s'ha pogut donar. Rep la carta de que si li han trobat alguna infecció, se li envia la carta i li diuen, mira, no s'ha donat perquè hem trobat aquesta infecció o per aquest motiu que has viatjat o perquè hem trobat, doncs aquesta sang no serveix, però s'envia, es notifica. Clar, òbviament, el primer que compta és la intenció, sí. Però hem d'explicar que rebre un missatge també és gratificant, no? Perquè sí. Allò que es diu tantes vegades de, és que pot salvar vides, la gent potser ho passa molt per alt, però en realitat sí que se salven vides, eh? Sí. Mira, et vull explicar dos casos que m'han passat breu, en pocs dies de diferència. Un a la Vall de Bianya, que vam fer-la fa 3 setmanes, i fa 15 dies a Sant Joan les Fonts. Un perquè, bueno, tots dos casos, dos familiars que han necessitat molta sang, moltes bosses. Doncs ens vam trobar que tres de la família no havien estat mai en contacte amb donants de sang i el fet de que el familiar rebés aquestes bosses de sang, si et dic bosses vull dir una, en un cas 50 i a l'altre no sé si van ser 26. Vull dir, una gran quantitat de... Sí, sí. No estem parlant de tres bosses, estem parlant de gran quantitat. Llavors, ells es van adonar que aquesta sang venia d'algun lloc. No s'ho havien ni plantejat.
I el fet de que vinguessin i em preguntessin si podien donar, o sigui, no, és que no sabien res del fet aquest. Sí, sí, jo li vaig explicar, li vaig acompanyar, li vaig dir, mira, ara rebràs això. Va ser gratificant, però per ella va ser retornar el que la família havia rebut. I va dir que no deixaria de fer-ho perquè havien hagut de necessitar moltes bosses i ara ella es havia d'implicar de la manera de tornar-ho. Clar, la sang és un element molt especial també, no? Sí. Perquè no es pot guardar per sempre, diguéssim, no. Té una caducitat. 3 dies. 3 dies, eh? Clar, llavors... Per tant, el que vol és constància. Sí, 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 clar. 3, 4 dies, i el plasma, per exemple, el congelen i ens dura més, però, clar, hi han coses que menys, que hi ha alguna part de la sang, menys que 3 dies. S'ha d'utilitzar ràpid. El plasma hem aconseguit congelar-lo i es pot guardar quasi 2 anys. Però clar, ara el que estem fent, que és una de les novetats també, és campanya de plasma amb gent que porti la quarta vacuna, amb homes majoritàriament i que hagin passat el Covid. Per què? Perquè ens estem trobant que hi ha gent amb Covid persistent i que necessiten aquest plasma i l'utilitzem per curar aquesta gent. Ens és difícil. Vam fer una campanya d'una marató el dia 1 d'abril aquí a Olot, vam tenir èxit, i ara el que volíem era poder fer tota aquesta setmana de donació, a més de sang, plasma, però no ens ha sigut viable, perquè no hem tingut l'espai suficient com per poder tenir les campanyes dobles. I posarem plasma, com sempre, el divendres a la tarda i el dissabte a l'Escola Malagrida. I ja per acabar, Montse, deixem que pregunti des de l'associació en què més esteu treballant, en què més us esteu enfortint, no? Per anar fent seguir aquesta roda que per anar bé, com veiem, no pot parar mai. No. Mira, ara hem implicat diverses empreses privades de l'Olot, d'aquí a la comarca. Bueno, són d'Olot, que volen participar, que volen fomentar aquest projecte que estem treballant i amb Integra, també. Que ara, aquesta setmana mateix, els anem a fer la formació perquè a la següent campanya de donació de sang ens puguin acompanyar. Ens agrada poder treballar amb col·lectius i ojalà tinguéssim molts més col·lectius que poguer-hi entrar. Però amb Integra vam fer una molt bona feina, un molt bon tracte i serà per campanyes possiblement cada setmana de la donació estaran implicats ells. Tenim el projecte dels escoltes, que també a Olot tenim escoltes. Ens fan una bona campanya amb el tema de repartir els flyers totes les campanyes, sí. Diguéssim. Sí. I ells es volen implicar una mica més. Vale. Doncs treballem amb ells a veure com podem treballar aquesta nova faceta que ells volen donar a la campanya de donació de sang d'Olot. Són maneres de veure i de... acostar-nos a més gent. Ojalà més col·lectius d'ètnies diferents se'ns acostessin i ens volguessin ajudar a fer aquesta campanya. Montse, moltes gràcies per haver vingut. Espero que sigui tot un èxit aquesta setmana. Serà una setmana de molta feina, però sí. Segur que quan arriba el diumenge te'n vas a dormir ben tranquil·la i satisfeta, no? Gràcies, això espero. Moltes gràcies, Montse, per haver vingut a la finestra. Doncs nosaltres ara fem una petita pausa i tornem aquí al programa amb més històries. Fins ara.